El moviment Ocupa és un moviment social, consistent i combatiu que treballa dia a dia per aconseguir canviar aquest sistema econòmic imperant, de forma col·lectiva. La repressió del moviment Ocupa és molt intensa. Últimament s'estan veient molts desallotjaments, alguns de forma il·legal. Per posar un últim exemple, acabem de saber que Can Piella ha rebut una ordre de desallotjament cautelar que en principi es vol executar el diumenge 14 d'octubre. Aprofitem per demanar des d'aquí la màxima difusió i ajuda per Can Piella i donar-los tot el nostre suport. El moviment Ocupa és un mitjà per denunciar la propietat privada i l'explotació de la terra, alhora que també es denuncia les dificultats econòmiques i socials que existeixen per accedir a una vivenda. La vía, digamos, normal para entrar, para acceder a una vivienda es acceder a un mercado, el mercado de propiedad, el mercado de alquiler. O sea, la vivienda, en definitiva, es una mercancía. Cuando quien pone viviendas a disposición de las personas es un mercader, lo que le interesa no es satisfacer una necesidad, sino tener un lucro. Y ya sabemos lo que pasa cuando lo que se busca es un lucro. No interesa, no importa el producto, interesa. Tenemos la ventaja de que en este país tenemos viviendas de sobra y solo nos falta tomar la decisión de dar de lado al mercado de la propiedad, al mercado de alquiler, i ir directes a por ellos. L'ocupació té dues vies. Per un costat, es pot alliberar un espai i crear un centre social i per l'altre es pot adequar l'espai a una vivenda. Aquestes dues alternatives mostren l'autogestió de les diferents persones que hi treballen. Són projectes de gaire social i, per tant, fan la màxima cohesió amb el seu entorn, creant molts tipus d'activitats obertes, desenvolupant-se al marge del control social. El moviment Ocupa dona un ús a tots aquells espais abandonats o en desús que malmeten a la societat. Com ja s'ha dit abans, hi ha molta gent que no pot permetre's el luxe de pagar-se una vivenda o que no vol fer-ho perquè creu que no és adequat. L'ocupació és un dels mitjans que reivindica això. Al contrari que molta gent pensa, el moviment Ocupa no reclama la propietat de l'espai, sinó el seu ús. El que fa les lleis, no, això ja canvi, estar en contra d'una llei que passés absurda no és cap malifeta, al contrari, és una obligació, saps? O sigui, trencar una llei que de per si el que fa és escapar i malmetre la societat. Després l'altre, no? Que també pot ser un fi Ocupa. Vull dir, viure d'Ocupa, com deia ell, saps? Ja és un fi polític. Perquè ja estàs agafant una vivenda i l'estàs traient del mercat. Ja estàs fent un canvi social. Ja no estàs pagant una explotació de la vivenda. La usurpació d'un espai comporta unes conseqüències legals. Només en Primo de Rivera i a partir de 2005 amb l'aprovació de PSOE i Izquierda Unida, l'ocupació s'ha considerat delicte. En el 2010 van fer una reforma en el Codi Penal que va tornar a endurir la pena per usurpació. Últimament estan sortint molts casos de famílies que no tenen més opció que ocupar una vivenda. La plataforma d'afectats per la hipoteca treballa en conjunt amb aquestes famílies. Tot i que el Codi Penal no varia per ningú, les conseqüències són molt diferents. Desgraciadament hi ha una visió bastant negativa de l'ocupació. Això s'ha encarregat molt els mitjans de comunicació de les persones de tot el món. I desgraciadament molta gent té aquesta imatge que els mitjans de comunicació han ficat. La situació és la que és, més de 300.000 famílies o processos d'execució hipotecària de l'estat espanyol en 4 o 5 anys, 20 desnonaments diaris a Catalunya, segurament un o dos diaris a la ciutat només, a Terrassa també un o dos, ho dic perquè no és només una problemàtica de Barcelona. Davant d'això nosaltres les propostes marc que tenim, la sabeu, per això no m'extendré, és dació en pagament retroactiva, lloguers socials i moratori en els desnonaments. Són propostes d'aquesta setmana quan hi ha hagut l'ocupació fa un mes d'aquest bloc de Catalunya Caixa que van fer per unes famílies que ja no tenien cap més opció per allotjar-les. Paral·lelament a ocupar, paral·lelament a anunciar a tots els veïns que havíem ocupat i explicar-los per què, paral·lelament a tota la feina de difusió i mobilització que hem fet durant tot aquest any i de legitimació d'aquest tipus d'accions, paral·lelament a això hem assegut a tots els grups municipals que el seu dia van signar la moció i els hem obligat a que firmessin un document per portar-lo a la jutgessa per explicar-li tot això. O sigui, per no explicar-ho només com a PA, no explicar-ho només com a FA, sinó explicar-ho també com a Ajuntament de Sabadell. Constatar el segrest que existeix de les administracions públiques per part dels poders i els grups financers i els bancs en aquest cas i la impossibilitat de donar solucions en aquest cas dignes per part de l'administració si no ens reapropiem d'aquests blocs que ara són dels bancs, i amb això lligo amb el tema de l'ocupació. Nosaltres constatem que si els bancs no cedeixen part d'aquest parc privat, nosaltres el que hem de fer és ocupar-ho, i això ho fem per la via dels fets. El centre social Can Vies ha patit tres demandes per part de TMB i el seu accionista majoritari, l'Ajuntament de Barcelona.
L'última d'elles, en el 2011, Canvia es va tornar a vèncer, però TMB va demanar un recurs d'apel·lació davant l'Audiència Provincial, que ha condemnat actualment a Canvia a abandonar l'edifici. El dissabte 20 d'octubre s'ha convocat una manifestació per aturar el desallotjament del centre social autogestionat. El moviment Ocupa proporciona espais oberts a tothom per lluitar en contra d'aquest sistema creant alternatives a ell.